Veiem com són una realitat ja els 12 pisos d'habitatge públic a Igualada, que vam aconseguir des del nostre grup a través d'un dels acords de pressupost amb la política útil que fem a l'Ajuntament, i aquí hi ha el resultat d'un dels acords que hem arribat amb el govern, que són aquests 12 pisos de lloguer assequible, d'habitatge públic municipal. Per primera vegada en 12 anys a Igualada hi torna a haver una promoció d'habitatge públic, i que vam impulsar des del nostre grup, des del grup socialista a l'Ajuntament, pisos que beneficiaran joves, famílies, gent gran que necessiten un habitatge digne a la nostra ciutat. Sense cap mena de dubte, l'habitatge és un dels grans problemes, un dels grans reptes que té Igualada, i des del nostre grup l'hem entomat amb aquesta promoció que es posarà a disposició de la ciutadania. Són 12 pisos d'entre 60 i 80 metres quadrats al servei de totes aquelles persones que necessiten tenir garantit el dret a la vivenda a la nostra ciutat. Estem molt contents d'aportar solucions als problemes de la gent i que aquesta promoció d'habitatge públic, després d'un any d'obres, sigui ja una realitat aquí al carrer de Sant Carles de la nostra ciutat.